Canet d'en Berenguer, de la prehistòria als nostres dies. Fa molts anys, el món era molt diferent al que conegam. La mar estava molts metres amunt i el clima on vivim era molt més fred del que habitualment és. Els prehistòrics habitaven les muntanyes en busca de coves on dormitar, i una d'elles es trobava molt a prop de l'actual Gandia i s'anomenava el Parpalló. Molt probablement els nostres avantpassats provenien d'ací. Ells eren caçarrecol·lectors i cercaven els mamuts per poder menjar. També, a la mateixa volta, pintaven les parets de les coves, en el que avui conegam tots com a pintures rupestres. També practicaven ritus des dels inicis dels temps per a la procreació a la seva tribu. Encara que sabem que els animals que hi havien per ací eren molt distints del que normalment ens mostren, nosaltres ací vos volem ensenyar com eren els mamuts i la seva casa i també com eren els dents de sable. Amb el temps, aquests caçarrecol·lectors es convertiren en agricultors i a poc arribaren els poblats, que amb el temps es feren molt grans i es convertiren en grans civilitzacions. Una d'elles, la grega, va arribar a les nostres costes, on ens podem imaginar que en vora el riu Palància i la bona accessibilitat per als vaixells s'assegueren molt a prop, en un turó com Sagunt, per ordenar en fer un far molt propet del que tenim actualment. Els ibers vivien per estes terres i varen estar molt tranquils fins que arribà una nova civilització. I sabeu qui va arribar ací? Va arribar Aníbal i va arribar amb els seus elefants a la platja de Canet per intentar vislumbrar de quina manera fer-se amb l'antiga Arce. Finalment ho va aconseguir, però els romans, que eren molt llestos i molt forts, arribaren fins ací amb Escipió l'Àfrica al cap i es van expulsar, iniciant d'aquesta manera la romanització del territori i amb ella el comerç, molt probablement establint les seues viles a la nostra localitat. I així estigueren fins a l'arribada dels visigots, que es convertiren en els amos de la terra, però per pocs anys, ja que la conquesta musulmana arribaria al 711 i amb això Canet es convertiria en una alqueria àrab. Els sarraïns dugueren molts cultius nous d'Orient i també els sistemes de recs i molts dels topònims de la nostra comarca, com per exemple Benavites o Benifairó. Ells permanesqueren molts anys en aquest territori, fins que els cristians, que provenien de les terres del nord, començaren la conquesta cap al sud. A les nostres terres arribà Jaume I després del setge i conquesta de la important Borriana i va passar per Canet en la seva anada a València a conquerir la ciutat en 1238. Les fonts històriques ens diuen que el nostre poble, Canet, va passar a mans del Sant Llir i més tard als Joan, al 1352. Però va ser a les primeries del segle XV quan vendrien el poble a Francesc Berenguer, el qual li va donar l'actual cognom que tenim avui en dia, Berenguer. El bo del Berenguer va morir sense descendència, així que el senyoriu va passar a la família Vallterra, que el mantindria fins al segle XIX. Tota l'edat mitjana, que és el període en el qual estem, vindrà marcada pel feudalisme a tota Europa, i així a Canet no va ser d'una altra manera. El senyor era el propietari de la terra, i els llauradors estaven vinculats totalment a ells, essent els seus vassalls. 2 vegades a l'any li oferien part de la seva collita al senyor feudal, el qual a canvi els brindava protecció front a qualsevol dels atacs que pogueren sofrir. L'arribada del 18 suposaria la guerra de successió a la corona espanyola entre els àustries i els borbons. València va permanèixer fidels als àustries, mentre que Morvedre estaria al costat dels borbons, per enfrontar-se així com sempre a la capital. A Canet va passar exactament el mateix, però així vos mostrem una escena de l'època.
Però a costat de qui està Morvedre? Morvedre està al costat dels Borbons, com sempre en contra de València. Doncs nosaltres no podem estar al costat de Morvedre. Sabem que ells sempre ens furten el millor. Tota l'aigua per al rec es queda allí a Sagunt i a Canet no baixa res. Hi haurà que estar a favor dels àustries, a veure si així aconseguim alguna cosa. Sí, tots a favor dels àustries, tots a favor de l'arxiduc. Finalment, la guerra va ser guanyada pels Borbons. La pèrdua de la guerra aniria lligada a la pèrdua dels furs i als lligams amb Madrid des d'aquest moment. Al 1760 es produeix el matrimoni en Canet entre el Jofre i el Saavedra, que es mantindran com a barons fins a l'arribada dels llanos en el segle XVIII. La Guerra de la Independència va marcar un poc l'inici de l'edat contemporània al territori espanyol, i així a Canet va ser molt significativa. Hi ha constància a les cròniques de l'afusellament a Canet de 5 veïns del poble pel bàndol francès. La família Llano va dur coses molt importants a Canet, però ells mateixa ens ho van explicar. Aquesta finca de palmeres hi ha que substituir-la, ja que a partir d'ara el que primarà en aquest poble serà el cultiu del taronxer. Per altra banda, jo que acabe d'arribar de l'altra banda del charco, vos he de dir que he portat amb mi una cosa anomenada guano. El guano és una cosa per a tirar a la terra, per a que produïsca millor les seues collites. A partir d'ara, des de Canet, se potenciarà el guano per a tota Espanya. I així va ser. Els llanos, així a Canet, els amos i barons d'aquest poble foren els que dugueren el guano al nostre territori. Les cròniques ens conten que als segles XVIII i XIX el cultiu de la vinya va ser molt important a la localitat, així com la producció de l'aiguardent colador. I així, a poc van anar passant els anys, fins a arribar al segle XX i amb ell la Guerra Civil. Aquesta es va patir molt al nostre poble, pels avions que anaven a bombardejar els altos hornos del port de Sagunt. A refugis s'amagaven per por a que les bombes els caigueren al sobre. Sabem molt bé que una de les primeres voltes que passaren els avions italians a bombardejar els altos hornos del port, els habitants del poble estaven tots junts al Cine Serrano veient una representació teatral. Quan varen sentir que s'apropaven els avions, l'escàndol va ser enorme, menys mal que no els va passar res. La postguerra fou cruel i llarga, amb uns dels percentatges de repressió més alts de la comarca. La fam era el dia a dia de la gent que vivia en aquest poble. Però el dictador va morir i amb això va arribar la democràcia i el turisme va anar a guanyar terreny al nostre poble, que continua sent protegit per eixe far que probablement un dia manaren als ares grecs. Però Canet, però que bonica eres!